Han passat ja 5 minuts, aquests 5 minuts de cortesia que sempre deixem. I bé, doncs això, bon dia a tothom. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta sessió inaugural. Benvinguts, benvingudes. Ens fa molta il·lusió retrobar-nos un curs més per compartir, per aprendre de les recerques que s'acaben de dur a terme, que s'estan duent a terme, sobre això, la realitat lingüística que ens envolta, no? I com la llengua es fa servir a la societat, que és el que ens interessa, en principi, els que som aquí. M'agradaria agrair breument a tots els ponents i les ponents que han acceptat la nostra invitació, no només d'aquest curs, sinó dels cursos que ja portem. I això, els assistents, que sense uns i altres no podríem tenir els seminaris. Llavors, en aquest sentit, també m'agradaria agrair el suport de la Secretaria de Política Lingüística i el doctor Francesc Xavier Vila, que és el secretari de Política Lingüística. Malauradament, avui no ens pot acompanyar, però sí que ens ha volgut fer arribar les paraules que ens hauria adreçat si ens hagués acompanyat en directe avui. I en aquest sentit, doncs, donem les gràcies a tots vosaltres i sentirem aquestes paraules. Benvolguts, és un plaer per mi poder intervenir avui en aquesta primera sessió dels seminaris del CUSC. Des de fa molts anys, el CUSC ha dut a terme activitats de formació, activitats que han contribuït a desenvolupar tot un planter d'investigadors en sociolingüística, en política lingüística. Són un espai de debat, un espai de formació, un espai d'intercanvi de parers i de coneixences personals. Ara que entrem en una nova etapa de la política lingüística en què volem donar força a les polítiques de normalització i que hem d'abordar unes polítiques de manera transversal perquè la llengua és a tot arreu, iniciatives com el seminari del CUSC que es converteixen en encara més importants del que han estat fins ara. Avui, per desgràcia, no puc ser amb vosaltres, intentaré assistir-hi en altres oportunitats, però en tot cas vull encoratjar-vos a participar-hi, a aprendre'n, a discutir, a gaudir i, en tot cas, a continuar treballant. Moltes gràcies a tots plegats. A continuació, dono la paraula al doctor Emili Boix, que té paraula com a recentment nomenat director del CUSC. Bon dia a tothom. Fa just pocs minuts que m'han triat com a director del centre del CUSC. No sé si s'han equivocat, ja veurem. Jo sempre dic allò que mai entraria en un club que m'admetés a mi com a soci, com va dir Groucho Marx, amb una frase molt famosa. Res, a mi em plau també avui presentar-vos en Lluís Peirató, excel·lent company de departament. Vam compartir a més uns quants anys despatx. Jo parlava massa fort i el devia molestar una mica, perquè tinc una veu massa potent. Espero que me'n disculpi. Avui ens parlarà, com a gran expert que és, del tema anàlisi del discurs i modalitat. Res més, sense més preàmbul. Ell té la paraula. Encantats d'aprendre molt de la seva saviesa. Doncs bon dia a tothom. D'això de la saviesa ja en parlarem després, si de cas. Per ara puc dir que estic assegut en el mateix lloc on estava assegut l'Emili Boix durant uns anys, o sigui que potser el que m'inspirarà serà realment la seva saviesa antiga i que ve de fa, en fi, uns quants anys de fer feina i d'investigar. Per tant, moltes felicitats per aquest nou càrrec. Felicitats també a la persona que en surt, en Xavier Vila, i que ha passat a ocupar també un altre càrrec prou important i pel qual, en fi, també em plau de felicitar-lo. I amb tot això, és clar, l'agraïment al CUSC, al Centre Universitari de Sociolingüística i Comunicació, per fer-me l'honor de poder començar en aquest seminari. Estic molt honrat de ser aquí i espero que el que he preparat, doncs, no rebaixi les expectatives, almenys en un cert sentit, més pràctic i aplicat potser que teòric. Aquesta és una de les primeres remarques que volia fer. He preparat una exposició
més decantada cap al que seria l'anàlisi aplicada, el comentari, que no pas la teorització, les possibles polèmiques, els possibles conflictes en relació a què és l'anàlisi del discurs i què és la multimodalitat. Però començaré, i aquesta seria la segona remarca, amb una mena de reflexió terminològica inicial que té a veure amb el que he estat pensant fa uns dies. En relació als termes, per una banda del curs, o sigui, sociolingüística i comunicació, i per una altra del text que he proposat, de l'arxiu que he preparat com a PowerPoint, o del que us quedarà, de fet, enregistrat, que són els termes anàlisi de discurs i multimodalitat. De fet, si puc passar a compartir la pantalla, perquè ara continuo veient l'estimat Emili, però hauria de veure el PowerPoint, suposo. Provo de compartir-ho. Si ara ho teniu ja en pantalla, és així? Sí, perfecte. Aquests dos termes em van fer gràcia perquè vaig pensar que es pot estar una molt bona estona parlant de què és l'anàlisi del discurs i què és la multimodalitat. No ho faré, faré una breu introducció que espero que no se us faci pesada. I, en canvi, en relació als altres termes, potser hauria estat relativament o molt banal fer una comunicació, una ponència, una exposició que s'hagués titulat sociolingüística i comunicació, que són els termes que utilitza aquest centre, en el qual, per cert, m'hi trobo molt, molt, molt de gust, també. Sociolingüística i comunicació sembla que siguin termes molt acceptats. Tothom els entén, diria jo, no? O sigui, en el nivell dels parlants habituals no cal donar explicacions. I, en canvi, com fan també els meus estudiants o com parlem a vegades, quan s'utilitzen termes del tipus anàlisi de discurs, multimodalitat o pragmàtica, és un altre d'aquests bons termes també, la gent no sap de què estem parlant i no acaben d'imaginar ben bé a què ens dediquem. La pregunta aquesta, que a mi m'han fet moltes vegades, de però tu ben bé què fas o a què et dediques, és com a vegades una insinuació que els termes que s'utilitzen són probablement massa vagues o que potser el nivell a què s'ha arribat en aquestes disciplines encara no ha arribat a una formalització prou ben establerta com per poder explicar fàcilment què és l'anàlisi del discurs, què és la multimodalitat o què és la pragmàtica, que no deixa de ser una perspectiva sobre aquests terrenys d'estudi. Per fer veure que això no és una simple opinió meva, teniu aquesta primera diapositiva, que és, per començar, un atemptat a l'esperit del PowerPoint, perquè té una quantitat de text enorme. L'esperit del PowerPoint, segons un dels seus promotors, que va venir fa uns quants anys a explicar-nos com s'havia gestat l'invent, és una filosofia que deia que es basa en el 4x4, o sigui, 4 línies amb 4 paraules a cada línia. De manera que si aquell bon home veiés aquesta diapositiva, tindria probablement un ensurt o alguna cosa pitjor. En fi, no us ho llegiré, qui vulgui mirar-s'ho després amb calma ja tindrà l'oportunitat de fer-ho, però repasso aquests subratllats i aquestes negretes que, com se sol dir en els escrits, són meves. L'anàlisi de discurs, segons la contraportada del llibre, que normalment les contraportades inclouen uns textos molt curiosos perquè no se sap ben bé de qui són. En part són dels autors perquè se'ls demana, però passen pels editors, que també els remenen, no van firmats. I aquest text, convertit ara en discurs, prou curiós, no? Que diu que l'anàlisi de discurs té diferents interpretacions. Per la sociolingüística, per exemple, té a veure amb l'estructura de la interacció social que es manifesta en la conversa. Repasso els subratllats. Per la psicolingüística, amb la comprensió, la naturalesa de la comprensió dels textos escrits breus, em fa gràcia això, no? És a dir, com si la psicolingüística es dediqués només als textos escrits i breus. Aquí em sembla que van patinar o relliscar bastant, sigui els autors o autor i editor, qui fos. És bastant absurd. En el cas de la lingüística computacional se'ns parla dels models operatius
Després es fa una mena de digressió i s'acaba dient, torno al subratllat, que la disciplina que amb diferents graus és comuna a tots aquests camps, tampoc se n'han esmentat tants, però en fi, és la lingüística. Molt bé. Anem al cap del carrer, aquest concepte de la gran lingüística que avui, el llibre aquest original és el 83, s'ha reeditat molts cops, és un clàssic, per això l'he anat a buscar, però en fi, avui, més que de lingüística, probablement parlaríem de ciències del llenguatge i, òbviament, estaríem d'acord que el centre o l'objecte d'estudi és la llengua. Ara, quina orientació donaria llavors l'anàlisi de discurs? Doncs com les formes lingüístiques, torno al subratllat, s'utilitzen en la comunicació i com ens comuniquem amb un propòsit en un context. Si anem ja no a la contraportada, que és aquest text una mica estrany que us he reproduït, sinó el que diuen els autors, Brown i Yule, a la primera pàgina del llibre, diuen, continuo amb el subratllat, que l'anàlisi de discurs és l'estudi de la llengua en ús i que no es pot restringir, tradueixo literalment, a la descripció de formes lingüístiques independents dels propòsits o objectius i les funcions o funcions. O sigui, estudiem formes lingüístiques, però no amb independència dels seus propòsits i de les funcions. Lluís, perdona que t'interrompi. Podries posar en mode presentació? Sí, perdoneu, es veurà millor. Gràcies. Doncs no s'hi posa. Si no, pots fer més zoom. Abans s'hi ha posat. Sí, abans anava. Però ara estic tocant la tecla i no s'hi posa. No sé si per dalt, per visualització. Potser. No, perquè no tinc accés al menú. O sigui, tinc accés a la pantalla central, però no als menús de baix ni del costat. No puc accedir-hi. Doncs seguim així. Per què? I si poses presentació de diapositives, pots? El menú de baix no em deixa. No sé per què. El de dalt, el de dalt. El de dalt no em l'obre. Apretant F5? F5. Perfecte. Agraït. Gràcies. Si la definició teòrica dels clàssics de l'anàlisi del discurs era aquesta, la pregunta que jo plantejo a la xerrada, i ja dic que d'una manera no informal, però tampoc estrictament teòrica, però en fi, aquí sí que es va parar a un punt bastant central de la teorització. La pregunta seria, si les formes lingüístiques no es poden estudiar amb independència d'objectius i funcions, que ja em sembla bé i que seria acceptat per la sociolingüística, la pragmàtica i l'anàlisi del discurs, la pregunta és, sí que es poden estudiar amb independència dels altres codis no lingüístics o verbals amb els quals es manifesten de manera interconnexa? I és una pregunta bastant senzilla, bastant evident, però que a mi des de fa molts, molts anys m'ha intrigat i no he acabat d'entendre mai per què no es contestava o per què, dit d'una altra manera, tal com figura a baix, es pot desconnectar l'anàlisi de la llengua en ús o de l'ús de la llengua dels elements, trets o ítems, diguem-ne com vulguem, no lingüístics a través dels quals i amb els quals es presenta? O sigui, es pot analitzar, per exemple, el que estic dient sense el volum de veu amb què parlo, la imatge que dono, la manera com m'he vestit, les mans que es belluguen d'una manera o d'una altra, el text que he fet en aquest PowerPoint exposat amb uns determinats caràcters, amb una determinada taca negra o blava, pel que fa als titulars, els títols, en unes diapositives blanques. Tot això és independent de l'ús de la llengua, dels seus propòsits i de les seves funcions. Clar, no s'entén gaire i el retret que s'ha fet moltes vegades des de la sociolingüística, l'anàlisi del discurs i la pragmàtica a la gramàtica, al mainstream de molts corrents lingüístics, o sigui, de dedicar-se exclusivament a la fonologia, a la morfologia, a la sintaxi i la semàntica,
fent, diguem, abstracció, deixant de banda altres temes, aquest mateix retret es podria fer des de l'anàlisi del discurs o la sociolingüística o la pragmàtica en el sentit de no analitzar els fenòmens lingüístics dins del seu context comunicatiu o semiòtic o pragmàtic, com en vulguem dir també. I no exagero, si mirem, per exemple, els mètodes bàsics de l'anàlisi del discurs, recorrent al llibre de, sobretot de Budak, però vaja, d'altres autors amb Ruth Budak, els mètodes bàsics fonamentals de l'anàlisi del discurs, des de l'anàlisi de continguts més tradicional, els endogràfics, la semiòtica narrativa, l'anàlisi crítica de discurs, pragmàtica funcional, l'anàlisi del text o lingüística textual, etc, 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 mai no surt la paraula multimodalitat. Aquí encara surt la paraula semiòtica, però molt mediatitzada o feta, diguem, més concreta a través d'aquest adjectiu de la narració, la semiòtica narrativa, no? Com volem dir, en fi, una semàntica estructural que vindria probablement de tots aquells estudis de Vladimir Propp i l'estructura del conte, etc. És a dir, un corrent molt determinat de la semiòtica. On surt la multimodalitat? És a dir, on surt tot allò que no és estrictament verbal o lingüístic, ja parlaré d'aquesta distinció, però que en canvi determina d'una manera molt clara l'anàlisi, si més no, de l'ús de la llengua. Jo no tinc res contra la gramàtica i contra els sistemes formals i contra tot el que s'ha fet per estudiar aquesta abstracció o formalització de la llengua. Ara, si ens posem a estudiar el que ja Saussure anomenava la lingüística de la parla, la gran pregunta és per què no analitzem tot el que hi ha a la parla i fem el mateix, en certa manera, que el que feia la gramàtica, és a dir, eliminar tot el que no li convenia o no li semblava bé d'analitzar i centrar-se només en alguns aspectes. No ha acabat fent en bona part el mateix la pragmàtica, la sociolingüística, l'anàlisi del discurs? Jo diria que sí i que, per tant, el que exposo en aquesta xerrada i que acabarà sent la conclusió bàsica del que intento dir, és que cal fonamentar un terreny d'estudi que sigui el de l'anàlisi del discurs lligat amb la multimodalitat. Avancem i ara aniré més ràpid per fer temps per després i poder analitzar amb més calma els exemples. Evidentment, l'anàlisi del discurs i sobretot la multimodalitat tenen uns antecedents relativament coneguts. El cas de la pragmàtica aportat en bona part justament pel tipus de raonament que feia a l'estudi del que no és verbal però acompanya la verbalitat. Durant molts anys de tot això, dit així de manera vaga, se n'havia dit comunicació no verbal i ho estudiava sobretot la psicologia. És veritat que comunicació no verbal és un terme bastant negatiu, està basat en la falta, la manca i no en la positivitat. Poc o molt la semiòtica havia parlat de tot això i encara ens podríem remuntar a la retòrica i trobaríem aspectes que estan, de fet, lligats de manera íntima a aquest concepte actual de la multimodalitat. Quintilià, per exemple, té fragments en què diu que les mans parlen, parlen, responen, pregunten, demanen. Ho diu textualment, no? És clar, queda esperat que algú fa 2.000 anys ja estigués dient que no només parlem amb el sistema vocal, sinó també amb la manualitat i no en referència a la llengua, a les llengües de signes, precisament. Com definim la multimodalitat per sortir ara del pas? Doncs com diversitat de modes, simplement en la producció. De vegades s'afegeix el cas de la multimedialitat, que ho estem veient ara mateix, no? A través d'un canal visual o auditivo-visual, però també d'un visual escrit amb el PowerPoint a la pantalla. Una definició més àmplia que jo he fet servir i que no sé si s'acaba de veure en la pantalla és la diversitat combinada o sincronitzada de codis, modes, mitjans, etc. Hi ha tantes paraules aquí que no matiso més del conte, però en principi les dono com a sinònimes codis i modes, si més no, i després mitjans en el sentit de canals. Hi ha metàfores així més aquàtiques, que serien les fonts i els canals, i després hi ha metàfores d'altres tipus, com els modes i els codis, que de fet són els que donen
pas aquest concepte i aquest terme de la multimodalitat. Hi ha tres eixos que afecten el que per nosaltres és l'ús habitual de la llengua. Un és pròpiament el llenguatge verbal, el que anomenem verbalitat oral. L'altre seria el pas a l'escriptura, que en termes semiòtics és molt, molt gros. De vegades no, hi ha dues versions del llenguatge, l'oral i l'escrit. El llenguatge escrit és molt diferent del llenguatge oral. I en el que estic proposant, l'oralitat té una multimodalitat molt més visible que l'escrita, que la modalitat escrita del llenguatge, que tanmateix també la té, però és evident que ara mateix ho estem veient en la manera com estic exposant cada diapositiva, el tipus de lletra, més gros, més petit, la taca negra que deia abans, etc. En l'oralitat tenim una prosòdia que està en la interfície verbal-vocal, una paralingüística que pròpiament ja no seria, en termes estrictes, si més no, verbal o lingüística. La diferència d'aquests dos termes té, en fi, el seu suc també, però no hi entraré. I en el vessant, en la versió escrita, tindríem, evidentment, la tipografia entesa en sentit ampli. El tercer eix seria el de la gestualitat o cinèsica, amb un altre terme que s'utilitza a vegades, o les imatges, en el cas de la llengua escrita. Aquí hi ha, per tant, una triple estructura, que és una cosa que un lingüista espanyol semiotista prou famós, Fernando Poyatos, ha destacat durant tota la seva vida. I jo crec que amb molta raó. La triple estructura del llenguatge humà. La verbalitat, la paralingüística, en aquest sentit vocal, amb la prosòdia, i la gestualitat. El llenguatge verbal, en el sentit més estricte i restringit, la vocalitat i la gestualitat. Tot això, en el que estem fent ara, s'acaba estructurant amb un significat mental que a través d'una intenció pragmàtica s'estructura textualment, es codifica sintàcticament, passa per una morfologia i acaba amb una representació fonètica, s'envia, en termes estrictament verbals, s'envia amb la metàfora aquesta del correu també tan típica, amb un so que és codificat, passat pel sistema morfològic, per una cadena sintàctica, estructurat textualment i comprès amb una intenció pragmàtica determinada. Passem del significat al so i del so al significat d'una manera bastant automatitzada, excepte en el cas de la intenció pragmàtica. Això ja ho veurem també amb els exemples, perquè no sempre és fàcil endevinar la intenció amb què es diu un determinat enunciat. Els exemples de sempre, l'enunciat vols aigua, pot ser que jo li estigui oferint aigua a algú i per tant li estic, per exemple, acostant una ampolla d'aigua, o pot ser que en un dinar algú tingui l'aigua al davant i jo li digui vols aigua, exactament amb la mateixa entonació, amb la mateixa gestualitat, etc., però li estigui demanant que em passi l'aigua. No li estigui demanant si aquella persona vol aigua. Per tant, això ja és una interpretació que respon no a un automatisme, a una projecció, al mapping aquell en què es projecta d'A a B, no? Com si poséssim la mà en un pot de pintura i anéssim estampant la mà per una paret. No es fa amb una projecció, sinó que es fa amb una mena de cadena de problema-solució. Jo tinc un problema, algú m'ha dit vols aigua i he de decidir si m'està preguntant si em vull beure l'aigua que tinc al davant o si el que vull fer és passar-li l'aigua a aquesta persona que m'ho demana. Ho he comentat amb més detall perquè en els exemples posteriors sortirà bastant sovint aquest punt en concret. Per als qui no hi esteu tan familiaritzats, perdoneu els que sí, ja ho sabeu perfectament, però en fi, els aspectes prosòdics o segmentals tindrien a veure amb el to, l'entonació, és a dir, la freqüència, amb la quantitat, és a dir, bàsicament el temps, freqüència, hertz, quantitat, segons, l'accent, quantitat, intensitat, combinat. De fet, l'accent lingüístic és una combinació de pujada de to, d'un cert allargament de la síl·laba, de la síl·laba forta i una mica més d'intensitat. Al costat d'aquests elements suprasegmentals, que serien lingüístics, però no estrictament verbals, aquí és on hi ha el matís de distinció, que a vegades fins i tot es perd amb textos lingüístics, però en fi, ara convindria recordar-ho,
Al costat d'aquests aspectes tindríem els aspectes paralingüístics vocals lligats al ritme de la locució. Jo puc parlar d'una manera bastant més suau del que estava fent ara, o puc intentar atropellar-me, anar molt ràpid i dir-ho tot ben seguit, etc. La intensitat, Joan, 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 és diferent. I les vocalitzacions, si faig, que em costa de fer-ho perquè tinc la boca seca, però aquest, en la nostra cultura vol dir, no, no, això no va bé. O si fem un xiulet, o si fem segons quin so, està convencionalitzat, igual que un gest emblemàtic, que vol dir en català una determinada cosa. No? Tocar l'ase, si ho busqueu al diccionari, trobareu que tocar l'ase és un so que està codificat al diccionari, igual que fer botifarra és un gest que també està codificat. La part gestual és potser la menys coneguda, evidentment hi ha una gesticulació manual, més o menys simbòlica, autònoma en alguns casos, els anomenats emblemes, coverbal amb altres. Aquestes mans ara fan significats coverbals. Per exemple, aquesta ambivalència, la típica rodona, els gestos de precisió, el gest que va d'un costat cap a un altre. Sempre acostumem a iniciar-ho a l'esquerra, fixeu-vos, no? Quan diem vas anar d'un lloc cap a l'altre, la mà no fa de la dreta cap a l'esquerra, sinó que se'n va a l'esquerra. Prou curiós, la nostra cultura funciona així. En fi, hi ha tota una gestualitat que està convencionalitzada fins a un determinat extrem. Fixeu-vos, fins a un determinat extrem o un determinat nivell. En un nivell trobem això, en un altre nivell trobem això altre. La gesticulació facial expressa emocions, ara mateix no gaire, perquè això és un text expositiu, argumentatiu i més aviat seriós. Hi ha una mirada que, lamentablement, com que no estem en situació presencial, doncs, es perd en certa manera, hi ha moviments de les celles, en sentit pot ser de seguiment, de feedback, pot ser de salutació, és un moviment compartit fins i tot amb els primats, per tant, aquí darrere hi ha tot, en fi, tota una història genètica, biològica, hi ha aquest display, podem creuar per un passadís i adéu, adéu. Els moviments del cap, d'acceptació, la postura, si jo em començo a posar així, per exemple, doncs serà una mica estrany perquè, en fi, no sol ser la posició típica de l'exposició acadèmica d'un tema. La proxèmica, el sentit de gestió de l'espai, la cronèmica com a gestió del temps i altres aspectes fins i tot com el tacte, l'olfacte, la memòria. Vestuari, la manera d'anar vestits o arreglats, els cabells, etc. Tot això entraria, evidentment, en aquesta multimodalitat que, sobretot en el cas de la llengua oral, determina el significat de tot plegat. Perquè una cosa que no he dit, però que va implícita en tot el que he estat comentant, és que la multimodalitat és, sobretot, per sobre de tot, una manera de crear significats. És a dir, creem significats no solament amb la modalitat verbal, sinó amb totes les modalitats no verbals. Com es creen aquests significats? Comencem amb els exemples. Espero no haver-vos avorrit més del compte amb la part teòrica inicial, que tanmateix em semblava imprescindible o necessària o convenient. Un anunci de ràdio que va passar a Catalunya Ràdio fa un temps. Jo no acabo de veure tota la pantalla, espero que vosaltres sí. Però us el reprodueixo per no entrar ara en la reproducció exacta i perdre el que seria, en fi, el fil. Això sonava més o menys de la manera següent. Com em toqui la primitiva... A veure, analitzem aquest... Fixeu-vos que tot l'anunci està muntat sobre un so, no sobre una onomatopeia, alerta, perquè l'onomatopeia ja és la verbalització del so. L'onomatopeia és una paraula, de fet. S'ha verbalitzat el que abans era un so. Un so és el que feia abans, fer petar la llengua o tocar l'ase. Què dius? Vindràs? Apa! Aquesta negació amb el cap enrere sovint, també amb la mà, etc. Aquí el so és... Es pot fer vibrant els llavis, es pot fer només amb el... etcètera. Hi ha anuncis en què trobareu totes les versions. Hi ha tota una fonètica del so, tota una sèrie de possibilitats de variacions. Analitzem aquest. Tot l'anunci està centrat en un so. En aquest
hi ha una F majúscula, no? Escoltem. Aleshores es torna a sentir la veu, la veu d'A que fa... Puf. Això significa que hi deu haver alguna cosa gran aquí. Un veler majúscul, un àtic majúscul, un em tiro tota la vida viatjant majúscul. Aquí aquesta mena de locució dit tot junt, molt, molt curiosa i molt, molt maca. No? Un em tiro tota la vida viatjant, una substantivació, tirar-se tota la vida viatjant, majúscula. Aleshores comença la música. Per què comença la música? Probablement perquè està iniciant la precloenda de l'anunci. Tot això són 20 segons, com qui diu. No? Per tant, música simfònica fins al final i una veu solemne que va dient no sabem què és aquest, però no té pinta de ser barat. S'ha de jugar a la primitiva, no? Amb aquesta mena així d'epifonema final que, com a figura retòrica que ens deixa doncs, amb el que és el missatge bàsic de la publicitat, s'ha de jugar a la primitiva perquè doncs, en el fons hi ha com un topoi, una idea no? prèvia, que és que tothom en aquesta vida, o en la nostra cultura, tothom vol ser milionari, per tant, l'única manera fàcil de ser milionari sembla que és jugar a la loteria i que et toqui. Tot un anunci, tota una seqüència de 20 segons, només verbalitzada a través de la ràdio, no hi ha imatge, tanmateix es basa en un sol so. El és el significat bàsic, és el centre, el nucli de tot aquest acte comunicatiu. I és un terme relativament vaga, perquè aquest puf o bruf sovint és un signe més aviat de cansament, de puf, què vols que et digui? Et va agradar la pel·lícula? I en canvi aquí està resemiotitzat o reanalitzat i és un puf, de bastant, és com un adverbi, és com aquest emblema també de, hòstia, quan toqui la primitiva, que aquest és molt, molt generalitzat pel que sembla a tota Europa, un èmfasi de dir, hòstia, la que s'ha fotut, o si em toca la primitiva. Un sol so serveix per organitzar, per tant, tot un acte lingüístic a vegades. Evidentment, després es pot fer de moltes altres maneres. Amb versions gràfiques, versió espanyola d'aquesta mateixa línia argumental, no tenim somnis barats perquè tots, una altra vegada, volem ser milionaris i milionàries, pel que sembla, i fins i tot doncs, potser ens ve de gust comprar-nos dues illes desertes per si ens avorrim amb una de sol. Aquest dijous hi ha 23 milions d'euros, que és una quantitat, em sembla que bastant enorme, difícil d'imaginar, i tot això ara ja ho tenim en versió verbal, una altra vegada, verbal escrita, però amb imatge. Fa un moment només teníem el puf sonor, ara tenim imatge i tenim verbalitat. I després, si volguéssiu o si voleu, quan tingueu en fi, temps i si us ve de gust, podeu anar a les versions televisives, que són en fi, relativament distretes. Aquesta publicitat sol ser tècnicament molt efectiva, està molt ben feta i és bastant curiós d'analitzar-la. Hi ha campanyes d'aquest tipus a tot arreu. Un estudiant de màster fa uns anys va fer l'anàlisi d'aquest All You Need Is Ecuador, que va ser un anunci passat a l'entreacte, a l'entremig, a l'intermedi de la Super Bowl americana, o sigui, un anunci que va costar no sé quants milions de milions, i que promocionava el país, Ecuador, ja ho veieu, d'una manera així com molt alegre. Fixeu-vos ara el color, no? El codi del color, que fins ara no l'havia comentat. A les diapositives he introduït d'una manera molt discreta aquest blau UV, ja que som a l'UV, no? És un blau molt UV, doncs posat aquí sobre i contrastant amb el negre. Però si compareu amb això, amb la quantitat de coloraines que hi ha sota en aquest anunci, doncs és incomparable, vaja. Si poseu la versió televisiva, us trobareu també que és prou curiós, és un anunci molt, molt ben fet. Es van passant seqüències, sobretot de paratges naturals, de manera que el topoi aquí, o la idea bàsica seria que Ecuador és un país doncs, amb molta natura, que s'ha d'anar a veure perquè té uns paisatges naturals doncs, extraordinaris. I tot això amanit amb la música de la famosa cançó dels Beatles, All You Need Is Love, en què es va repetint All You Need Is Love, All You Need... I al final
el que s'acaba dient, òbviament també com a epifonema o marca final, cloenda i clausura total, All You Need Is Ecuador. Sagues d'aquestes n'hi ha, en fi, anava a dir un fotimer, que és molt col·loquial, però en fi, múltiples possibilitats, eh? Les de la Casa Adam a Catalunya són ja, en fi, bastant conegudes, s'han analitzat prou, ja ho trobareu fàcilment a internet, tot això. També la loteria primitiva, doncs, va començar amb aquests que... Va continuar, de fet, però, en fi, aquests que us estava comentant, i va continuar amb el que teniu a la part inferior i a la dreta de la diapositiva, en què diferents persones exposaven gestualment, amb música de fons, els seus somnis, no? També, llavors, un sortia anant a cavall, l'altre, aquest, sembla que volia dir, no sé si que es construïa una casa, en fi, ho podeu repassar, i, evidentment, hi ha una creació de significat, una altra vegada, també, amb verbalitat, no tenemos sueños baratos, amb la gestualitat, però també amb la música. O sigui, anem a parar ja cada vegada a constructes més complexos. Un dels més complexos possibles, i plantejant-lo ara de manera més acadèmica, seria, per exemple, l'anàlisi d'un show de parla. Això ho vam iniciar amb un grup català, per una banda, un altre de francès, del Centre d'Anàlisi de Discurs de París, i un altre d'italià, analitzant tres talk shows europeus, ja fa uns quants anys, el segle passat, de fet, per tant, això ja és de fa un segle, com si diguéssim, com a mínim, del segle passat. I aquí el que vam muntar és una anàlisi combinada que intentés reflectir aquesta multimodalitat que en la televisió es presenta d'una manera evident. Jo ho he fet potser de maneres molt parcials, però, esclar, pensem ja en espectacles molt més complexos com serien l'òpera, el cinema, el teatre, els anuncis, de fet, tot i que només són 20 segons a vegades o com a molt 3 o 4 minuts, ja tenen una complexitat molt notable, però, esclar, si traslladem tot això al terreny de la cinematografia, el teatre o l'òpera o un concert, és igual, doncs és evident que la complexitat augmenta. En un show de parla, també. Actualment, aquests shows han derivat, fa uns anys, o el segle passat, eren realment molt més de parla, hi havia molta més argumentació, era bastant interessant des d'un punt de vista lingüístic. Ara, com sabem, tot ha derivat més aviat cap a aquesta tele grossa o aquestes escombraries televisives en què interessa més la qüestió així mediàtica en el pitjor sentit possible que no pas la lingüística o la discursiva. Però, en fi, nosaltres vam intentar fer una anàlisi etnogràfica dels aspectes no verbals i discursiu. Teniu amb negreta. I en aquesta anàlisi discursiva, la dimensió interactiva, capital verbal, quins torns, quantes paraules, quant temps parla cadascú, l'origen, ens heteroseleccionen, ens diu algú parla tu o ens seleccionem nosaltres mateixos, ho fem després de pausa, amb interrupcions, amb encavalcaments, i quins rols comunicatius seguim. Què fem, sobretot? Preguntar o contestar, asseverar, validar, etc. En la dimensió enunciativa, bàsicament, apel·lem a l'altre, fem una transmissió més delocutiva, en el sentit d'explicar el que ha passat, o hi ha una locució més centrada en un mateix. No? Serien les tres funcions bàsiques centrades en l'enunciador, l'enunciatari i allò que s'anuncia. Els modes d'organització discursiva anirien lligats, doncs, a l'exposició, la descripció, la narració, etc. Esclar, fer un ensemble de tot això és complicat, però aquest seria un dels possibles camins i, de fet, jo crec que vam encertar-la, en un cert sentit almenys, ha estat un llibre i el corresponent article en anglès prou citat i, com a mínim, vam posar en connexió diferents maneres d'analitzar el discurs en acció. El discurs, però atenent a com es fa el discurs televisiu, perquè, és clar, hi ha el cas de la càmera que enfoca, per tant, la càmera selecciona, és una manera de seleccionar la informació, etc. Tornem al concepte d'interpretació que us havia plantejat al començament, en el sentit de fins a quin punt és fàcil d'interpretar, ja no d'una manera mecànica com aquella conversió de so en significat o de significat en so, sinó de constructe multimodal que
passem a entendre. Si ens trobem un anunci relativament senzill que diu l'hombre de tu vida ja està fora de tu vida, vende-lo, o bé, en segona versió, més políticament correcta, l'amor de tu vida ja està fora de tu vida, ja no és l'home, pot ser una dona també, o... vende-lo, amb una O que encercla un anell, per tant, una mena de doble metàfora, amb un dit que engega, doncs, en fi, a pastar fang, per dir-ho amb un eufemisme, però que és el dit que ensenya l'anell, també. I amb un rostre que somriu d'una dona que està rient. Per tant, hi ha tot una, tot un ensemble constructe d'informacions. Hi ha una creació de significat que va molt més enllà del que seria estrictament el llenguatge verbal. Si això ho expliquéssim sense ensenyar la imatge, hauríem de dir, a veure, surt una senyora, la cara de la senyora que està somrient i que diu el hombre de tu vida ja està fora de tu vida, vende-lo. Però aleshores la O escrita de l'última paraula li encercla l'anell. En fi, hauríem de fer una mena d'èfrasi, no? D'allò d'explicar en paraules el que és una pintura o en aquest cas un anunci que no s'acabaria mai. I a més, el resultat no seria el mateix, perquè aquest anunci el copsem de seguida. No sé si de manera automatitzada, perquè no entro en el costat psicolingüístic o neurolingüístic o cognitiu, però és evident que tots l'entenem, no? I que aquesta senyora li està dient a algú doncs que en fi, que se'n vagi a fer punyetes, que ella vol ser feliç, que es vendrà l'anell i tot això doncs, que va a una casa de compra-venda que també farà el seu negoci. Ara bé, el que teniu a sota, que és una fotografia de, em sembla que l'Instagram, d'una actriu bastant coneguda, què és? Sense text, la imatge, què representa? Doncs no ho sabem ben bé. És una actriu que s'acaba de casar i que ensenya l'anell, diguem-ho així, als paparazzi que potser l'empipen més del compte. Si ens anem per aquesta vida, per aquesta via, perdó, potser no és només que ensenyi l'anell, sinó que fa algun altre gest, el dit impudi, que ja té en fi, més de 2.000 anys, perquè és un gest llatí o romà, doncs aquest dit, que a més ensenya l'anell. O no, potser no. Potser és que només ensenya realment l'anell. Clar, aquesta interpretació, si no hi ha les paraules, en un cas així, és bastant complexa. Veiem un altres casos. Què us sembla aquesta propaganda? A mi em va deixar gelat. Primer, dues cares, sobretot la del noi, poc definida en termes masculins, és a dir, amb un cert joc d'indefinició, diria jo. És un noi amb unes faccions que, segons com, podria ser una noia també. La noia, que se li sembla bastant, per cert, no sé si podrien ser germans fins i tot, clar, podríeu dir no, o veiem un cartell o veiem l'altre. Sí, d'acord, no pretenc fer trampes, però he posat els dos perquè mireu la diferència. Mireu la diferència també en la multimodalitat escrita que permet com a mínim dues lectures. Una a partir del color groc, tot això és anterior al procés, avui és un bon dia per recordar-ho, si no segurament el color groc ja estaria prohibit i sobretot el Ministeri no crec que el fes servir, però en fi. Bromes a part, aquí el color groc dona una lectura que és tu hija bebe o tu hijo bebe. Per cert, aquests inicialment adreçats a les mares, se suposa. Després es veu que en van sortir d'altres adreçats als pares. I llavors amb aquesta segona lectura, que seria la tipografia en blanc, verdad, o bé, però tranquila, tu hija seguro que no bebe, verdad, segona lectura. Què es pretén? La interpretació no és gens senzilla. Aquest anunci ja l'he passat a força gent i ningú no acaba de treure'n l'aigua clara. No sé tampoc si en trauríem l'aigua clara parlant amb qui va fer l'anunci, perquè l'important no és la intenció de l'emissor, sinó que l'important és la interpretació de l'anunciatari, del receptor. Per tant, se suposa que això ho entenem tots, és una campanya de menores sin alcohol, educar, informar, prevenir, del Ministeri de bla, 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 i bàsicament, i per cert, dit d'una manera em sembla que molt impertinent per ser l'Estat, t'estan dient que la teva filla o el teu fill veu i que tu no ho saps. Perquè fan la brometa aquesta com condescendent. Ah, no, però tu, hija, no ve bé, ¿verdad? Com dient,
veu, però tu ni ho saps, que és una propaganda en aquest sentit, jo diria que gairebé ofensiva, però en fi, això ja són interpretacions justament personals, no? Vosaltres ho podeu entendre d'una altra manera i cap problema. Aquí és on hi ha una mica la gràcia i la vaguetat d'aquesta multimodalitat en relació a altres aspectes verbals que no són tan clars. El que estic dient es dona arreu. Fa molts anys ja em vaig trobar amb aquestes portades, trobareu tot això a internet també fàcilment, del Newsweek i del Time, amb el senyor Simpson, que a la portada del Time queda ennegrit d'una manera molt descarada. Per què? La interpretació no sempre és fàcil perquè pot haver-hi una certa incoherència entre la verbalitat i la gestualitat, o en aquest cas la imatge. La cara del Time, de Simpson, és, per dir-ho així, més connotada que no la del Newsweek. O sigui, en paraules col·loquials, ens sembla més dolent el Simpson del Time que no el del Newsweek. Això tothom hi està d'acord, en principi. Però si us fixeu en el titular, més aviat passa el contrari. Perquè el del Time és l'American Tragedy, la tragèdia americana, la tragèdia de vegades no és culpa de ningú. Són els déus, el destí. Per tant, una tragèdia americana és molt menys marcat que un judici de sang, aquest Trail of Blood del Newsweek. Aquest és molt dur. Per què el Newsweek dona la fotografia sense retocar, però en canvi parla de sang? Fixeu-vos quin cos de lletra té sang. I en canvi el Time el fa molt més negre, però el titular és molt més neutre. A on es va parar? No ho sabem. No ho sabem i, per tant, la discussió queda oberta. A vegades sí que ho sabem, ja que és l'1 d'octubre i, per tant, en fi, un aniversari que convé recordar, per què el Mundo utilitza aquesta fotografia d'un jutge famós que m'estimo més no recordar, amb un contrapicat, sembla Déu Nostre Senyor aquí, amb la mirada seriosa, o bé, una cosa molt més banal, l'entrenador del Club Reial Madrid, a sota a la dreta, amb una caricatura ben feta, sense estrafer. A dalt, a l'esquerra, la fotografia petita d'un científic, em sembla. I a sota el titular, tots els encausats del procés, caricaturitzats d'una manera absolutament ofensiva, amb els dibuixos estrafets. La multimodalitat marca, és a dir, es pot fer anàlisi crítica del discurs fàcilment perquè aquí hi ha un tractament de la informació que és més que evident. A vegades el tractament consisteix a eliminar la informació, no és que desaparegui la informació, és que simplement no apareix. Moltes notícies importants, per exemple, a Catalunya o als països catalans, no apareixen a les portades dels diaris de Madrid. Simplement és com si no hi fossin, aquestes notícies. O bé, es caricaturitzen determinades cares i determinades persones d'una manera grotesca, d'una manera probablement ofensiva. No és que ho digui jo, hi ha alguns articles en què es parla de tot això, etc. La portada del diari és més que evident. Amb tot això, estem passant de la interpretació a un altre punt importantíssim en la multimodalitat, que serà al final d'aquesta exposició, que és el punt de les identitats. Amb la multimodalitat creem una identitat que també creem amb el llenguatge, però que amb el llenguatge, esclar, és molt més discursiu, costa molt. Si algú no em coneix, per exemple, segur que hi ha molta gent que no em coneix dels que esteu escoltant, la meva identitat, per qui escolta i no m'havia vist mai, no m'havia conegut fins ara, és una identitat bàsicament discursiva. Sí, m'he posat aquesta camisa, parlo d'una manera determinada, sobretot dic les coses o estic creant un discurs d'una manera determinada. Per tant, la meva identitat de fa uns 40 minuts per certes persones que m'estan escoltant és una identitat gairebé exclusivament o predominantment discursiva. Si agafem només el text, ens podem trobar amb joies com aquesta de sí, hoy es viernes en el calendario, pero en estos tiempos de guerra o crisis, como queráis llamarlo, todos los días son lunes. En esta guerra irregular y rara que nos ha tocado vivir o luchar, todos somos soldados. Demostremos que somos soldados, cada uno en el puesto que nos ha tocado vivir. Paraules famoses del general Miguel Ángel Villarroya, cap de l'Estat Major de la Defensa,
en una de les seves intervencions durant la crisi de la pandèmia, l'epidèmia de la Covid. Clar, aquest senyor Villarroya, si ja sabem que és general, podem imaginar per on va. El Villarroya deu venir de Vila-roja, però de Roig, el bon home aquest, en té molt poques coses, com veureu d'aquí un moment. Les cintes de les medalles, només. Si només ens parem a pensar en aquest fragment, ja diu molt de la seva identitat. Però si a més el mirem, doncs aleshores, és clar, a part que potser ens espantem una mica, un cop hem sospesat totes aquestes medalles, insígnies, ja no li cap res més, no, aquí? La mirada, tot plegat, és evident que la identitat es crea no només amb el que ha dit, sinó probablement amb la imatge que dona. I amb tot allò que, en fi, que tots som soldats, que ens ha tocat viure no sé què, que en els temps de pandèmia els valors importants són els valors militars, o sigui, l'obediència, agafeu-vos, en fi, l'esperit de victòria, totes aquelles animalades, en el sentit tècnic de la paraula, que deia i que ens vam haver d'empassar perquè en aquelles compareixences de premsa, doncs, en fi, si recordeu, la imatge que donaven era absolutament esperpèntica, pròpia de Valle Inclán i companyia, i en què crec que només faltava el bisbe de la Seu o el de Solsona, el qui fos, però allò bajo palio, per acabar de donar la informació. Clar, tot allò era informació que s'afegia al que verbalment seria un text com l'anterior. El pas d'un text com aquest a una imatge com aquesta o a la conjuminació de les dues coses és molt important. Malgrat l'aniversari, per frivolitzar una mica, podem fer el mateix experiment amb el senyor Tarzan, a qui, en fi, Gary Larson imaginava, doncs, sí, amb una mica de panxolina i tot, i pensant com s'havia de presentar a la Jane, no? I aleshores, oh, how do you do? My name is Tarzan, o Tarzan. Gràcies a la Maria Rosa Lloret, que m'ha parlat de la pronúncia en anglès i en català. Tarzan, and I believe you are known as Jane, no? Va imaginar. Allow me to introduce myself. I am Tarzan, Lord of the Jungle. And you, va pensant. Després, al final se la troba. There she is. Me, Tarzan, you, Jane. És a dir, tot el que tu pots imaginar com a text verbal que diràs quan acabis veient la teva possible i futura estimada, doncs s'acaba amb me, Tarzan, you, Jane. Damn, maleït sigui, no he sabut dir res més. Però una part de l'experiment que... Bé, experiment no... Simplement facècia que he fet amb alguns estudiants des de fa un parell d'anys és dir-los que imaginessin com podia ser aquest Tarzan si només n'haguessin sentit a parlar a través del text verbal, dels textos verbals. Això ho podem pensar en un nen de la criatura, un nen o una nena de 4 o 5 anys, li expliques que una vegada hi va haver un avió que va caure al mig de la selva, que es va morir tothom, menys un nen, i que el va adoptar una goril·la, el va criar. Com s'imagina el nen o la nena en qüestió aquest Tarzan? Aquí ho hem vist en termes verbals. En termes visuals, com és? Esclar, fixeu-vos, el Tarzan de fa molts anys, de començament de segle, era un Tarzan molt romàntic. Fixeu-vos els colors, no? Aquests colors tan matisats. És el Tarzan de la Jane, enamorat de la dona que agafa per la mà, per l'espatlla. És un Tarzan en relació a la Jane. El del 32 ja és un Tarzan molt més físic. Amb el pit aquí, el senyor Weissmuller, si no m'equivoco, i el Jane en un segon pla. Enlloc no surten micos. Malgrat que la primera és Tarzan of the Apes i la segona The Ape Man, però no hi ha cap mico aquí enlloc. Per tant, el predomini, el primer pla, el foregrounding, és evidentment la persona. Fixeu-vos el Tarzan de fa uns pocs anys. Un Tarzan molt físic, la Jane al darrere, però el segon pla realment aquí són els micos. I no és la Mona Chita, precisament. Són goril·les i
amb una ferocitat evident. Per tant, esclar, quin Tarzan imaginem? El de l'esquerra, el del mig o el de la dreta? Són tres Tarzans molt diferents. I és veritat que en paraules podem arribar a explicar com és de diferent l'un de l'altre, però l'impacte que té la imatge és brutal en relació als centenars de paraules que necessitaríem per descriure cadascuna d'aquestes fotografies o d'aquestes imatges. Acabo, perquè ara potser ja tenim prou exemples, acabo més acadèmicament. Quins principis hauríem d'anar a buscar per poder analitzar tot això? A veure, hi ha principis de confluència versus contradicció, reforç versus ambigüitat. Quan hi ha contradicció? Doncs quan la criatura, per exemple, típica, diu una mentida i diu sí, sí, però es posa vermell, o diu sí, sí, però gira la cara, o se la tapa. O... Ja veiem que el que està dient verbalment probablement és mentida. Quan hi ha reforç? Doncs normalment parlem, movem les mans, ho fem tot amb aquesta mena de dansa, no? Que implica doncs, el fet de comunicar-nos, no? De no parlar només amb l'aparell vocal, sinó amb tot el cos. Hi ha una cita que diu, parlem amb la veu, però ens comuniquem amb tot el cos. Què crec que s'ha d'anar buscant en cada cas? La rellevància. En tots aquests exemples que he donat, alguns poc analitzats, perquè no sabia ben bé aquell anunci de prevenció de l'alcoholèmia dels adolescents o el de l'actriu que ensenyava el dit i l'anell, com s'han d'acabar interpretant? No ho sabem, depèn de la nostra competència comunicativa, de la nostra experiència en la comunicació i en tot el que hem viscut, en tot el bagatge cultural que portem al darrere. Ara bé, què predomina, el llenguatge verbal o el gestual? Això ens pot donar molt bones pistes. La rellevància, és a dir, la pertinència, la quantitat d'informació focalitzada, quin és? I crec que aleshores s'ha d'acabar amb un principi de rellevància contextual molt lligat al context o de pertinència contextualitzada. Això formulat de manera més acadèmica seria més o menys el que he pensat en aquests últims anys, el que teniu aquí en forma a dalt a la dreta de triangle. No és pas que la cognició hagi d'anar a dalt, pot anar a la societat o pot anar al procés sísmic, com vulgueu. És evident que hi ha un triangle entre la ment, la societat i la cultura i la semiòtica o la comunicació i que al mig de tot això hi ha el discurs i que aquest discurs és multimodal. Per tant, el que tenim són diferents vies d'aproximació, però que més tard o més d'hora han de confluir. La ciència o lingüística cognitiva, una pragmàtica intercultural o una sociopragmàtica o una etnografia de la comunicació i una anàlisi concreta del discurs multimodal. En forma de citació vaig trobar fa uns anys un manual de pragmàtica que parlava d'un article de pragmàtica amb un terme curiós que és pragmàtica emancipatòria, si dit així sona bastant estrany, però vol dir pragmàtica feta tenint en compte els valors culturals de l'altra cultura. O sigui, no aplicar, això tant val per la pragmàtica com pel discurs com per la sociolingüística, no aplicar a les altres cultures els nostres valors culturals. És a dir, parlem, per exemple, de cortesia o de feis, molt bé, però és la nostra concepció. A Orient, al Japó, en llengües orientals, la concepció de la cortesia és molt diferent perquè el concepte de feis no existeix com aquí. I al revés, podríem agafar conceptes de la cultura japonesa que nosaltres no acabem mai d'entendre. Quin seria el projecte aleshores? I acabo del tot. Doncs un estudi interdisciplinari o transdisciplinari, deixem ara el matís, que focalitzés, que tingués el focus amb les diferències de l'ús lingüístic, language use, cross-cultural, a través de les cultures o a través de les llengües, cross-lingüístic o cross-cultural, i de les interaccions multimodals, perquè les diferències culturals i lingüístiques van conjuntament, van conjuntes, van amb el mateix paquet o pack que les interaccions multimodals. D'aquí, dels membres d'una comunitat de parla, la que sigui que estem investigant. Sembla un bon projecte, ens sembla que les teories les tenim i ens sembla que a tots plegats ens cal un cert esforç per anar-ho, diguem, conjuminant o per anar-ho coordinant de manera que la globalitat aquesta del llenguatge que intentem repescar amb la sociolingüística, la pragmàtica, l'anàlisi del discurs i la multimodalitat
la puguem presentar en forma d'estudi, doncs, amb tots els ets i uts. Perdoneu si m'he allargat una mica més del compte. Aquí acabo. Gràcies per l'atenció, com se sol dir. Si hi ha preguntes o intervencions, amb molt de gust i les compartirem. Endavant. Molt bé, moltes gràcies. Crec que ens has donat moltes coses sobre les quals pensar i preguntar. Només un matís tècnic. No sé si veus tots els assistents que hi ha, però si dones el botó de viu, podràs veure que som ara mateix 45 persones. Que bastanta gent. I ara, si sí, obrim el torn de paraules, si hi ha preguntes, comentaris, podeu o bé fer-les de viva veu o expressar-vos per escrit pel chat i les llegim. A baix hi hauria d'haver un botonet on podeu alçar la mà si voleu parlar o... Emili, no et sentim? Si actives el micròfon... Encara ho estic aprenent. No, evidentment he après molt, com era d'esperar. La meva pregunta és una mica extra, més enllà de la xerrada. Tu saps si en el sistema d'ensenyament de la llengua es té en compte la multimodalitat? Has mirat materials dels currículums de primària o secundària? Tens una mica visió d'això? Jo crec que s'ha donat en els últims anys més importància a la llengua oral de la que es donava, diguem-ho així, a la dècada del 80-90 del segle passat. És a dir, sí que hi ha hagut un cert reviscolament, crec que ho estem veient tots, de la retòrica, es parla, ja es va parlar de la nova retòrica, per descomptat, però després s'ha tornat a parlar de retòrica, hi ha estudis de la retòrica de l'extrema dreta, de com parlar en públic, contínuament van sortint llibres, no?, de com s'ha de parlar en públic o com expressar-se més bé. Les noves tecnologies no han tancat l'oralitat, sinó que més aviat l'han obert en alguns camps també, la videoconferència, per exemple. De vegades potser no es té prou en compte, a mi em fa patir molt aquest tipus de videoconferència perquè sé que en presència més o menys se n'acaba sortint, però així en línia jo intento fer les coses prou vives perquè si no crec que són pesades. Llavors, a l'escola el problema és que treballar certs aspectes amb 30 o 40 persones en una aula és molt difícil, però sí que hi ha hagut, jo recordo jornades al col·legi de llicenciats, per exemple, parlant de molts aspectes de la llengua oral en què la multimodalitat hi tenia el seu punt. Els jocs de rol, per exemple, simular que l'aula és un judici. He vist ara que hi havia una pregunta sobre fax també, el programa de televisió. No el veig, el vaig consultar només, el vaig veure només un dia i no en tinc prou informació, però és evident que tots els formats televisius, per exemple, demanen, impliquen un domini de la multimodalitat que, si no es té, doncs compromet molt l'acte comunicatiu. Treballar-ho a l'escola jo crec que és molt important amb la llengua oral. Ara, treballar-ho amb 30 o 40 persones és molt difícil. El batxillerat en 2 hores setmanals i preparant una selectivitat, doncs jo entenc que aquesta part hagi quedat una mica a vegades enfosquida. S'ha recuperat molt amb el treball de batxillerat, de recerca, perquè aquest treball s'ha d'exposar i aleshores els estudiants de batxillerat s'adonen que la llengua no és només una cosa per anar a fer redaccions de cap de setmana o per fer exercicis de pronoms febles o perquè et diguin, a vegades encara amb massa insistència trobo si això està bé o malament o si això s'escriu així o s'escriu així, només, sinó que la llengua és una cosa també per crear, per fer literatura, per fer teatre, per fer música. I, per tant, tots els jocs de rol amb l'aula, totes les simulacions, recordo, per exemple, una exposició sobre com fer ràdio des de l'aula,
excepcional, molt ben feta. Hi ha molta gent que treballa molt bé en aquesta línia i que potser a vegades no els coneixem prou, però hi ha moltes experiències didàctiques sobre multimodalitat, molt ben fetes. Gràcies. Lluís, em demanen si pots descompartir la pantalla. Així ens veiem tots. Sí, com ho he de fer? Amb Stop Share? Sí. Així mateix? Sí. I ara? I ara tu, si obres Zoom, crec que ens pots veure a tots. I com l'obro, si ets tan amable? Perquè... Bueno, t'ha de sortir a baix. El deus tenir minimitzat, no? O el tens ja obert? A baix tinc un Share Screen Participants. Sí, i sí. 43. I a dalt de tot, a la dreta, hi ha un botonet petit que posa View. View. Exacte. I aquí pots seleccionar l'opció de Gallery, crec. Gallery. I així veus tothom que té la càmera oberta. Doncs hola. Molta il·lusió. Hola, Oriol, hola, Berta, i hola a tots. Gràcies de ser-hi. Hola, Xavier. Tots i totes, no? Tots i totes. Fa il·lusió. Jo parlant a la tele i resulta que hi havia tanta gent darrere. Sí, us agraeixo que hi sigueu. No sé si hi ha més preguntes. Hi sigueu encara, a més, després de tres quarts té més mèrit encara. Endavant, no, qualsevol intervenció serà per descomptat ben rebuda. I, en fi, podeu participar, no cal que sigui cap pregunta, sinó, en fi, podeu exposar la vostra experiència sobre el tema. Jo crec que, a veure, multimodalitat potser sona modern, però en realitat estem parlant de coses bastant antigues, que són la retòrica, el gest, la comunicació, el capdavall, la persuasió, amb màximes pragmàtiques més modernes, també, si voleu, d'expressivitat, de no fer-se pesat, no, en el fons. Si tens una estona per parlar, intenta no castigar l'anunciatari, no? Seria com una mena de màxima, no? Al revés de l'anunciatari, de la d'expressivitat, doncs com a mínim intenta no castigar-lo, no? Cosa que a vegades a les aules encara passa. Ara que estem fent classes de 2 hores, per exemple, jo pateixo molt, no? 2 hores de classe a mi em sembla que és excessiu. Jo penso en una persona que em pugui agradar molt el que diu, quan fa 3/4 d'hora que parla, 1 hora, jo crec que és suficient. Haver-la d'aguantar, entre cometes, 1 hora i mitja o 2, si canta encara, però si només parla, la veritat, doncs no sé, ho trobo excessiu. Però és una qüestió molt personal. I com deia, per tant, la multimodalitat té molts precedents, però després té un component molt estilístic, molt personal, de com interpretem les coses, com interpretem el que fa aquella cara d'aquell diari. Si us fixeu amb els peus de fotografia en els diaris, són molt curiosos de vegades, no? La persona tal fent un gest de... I el periodista que es veu que ja sap que fa un gest però no sap de què és, no sap què posar-hi, no? Perquè no sabem com interpretar una cara de vegades, no? El fàstic i la por, per exemple, es barregen. Això és gairebé un universal. Amb les paraules tenim l'ambigüitat, però si diem banc, sabem que pot ser un banc de seure, un banc de diners, un banc de peixos, la mola de peix, però més o menys ja sabem per on va. Ara, si fem una determinada cara, de què està fent cara aquesta persona? Suposant també que hi hagi cares neutres, que és un debat curiós, també, no? Hi ha cara de pòquer, realment? Perquè contradiu un principi de la comunicació molt bàsic, que és el de és impossible no comunicar. O sigui, quan tu expresses alguna cosa o dius alguna cosa o simplement estàs, no? O ets, és impossible no comunicar. En un sentit ampli de comunicació. Però, en fi, parleu vosaltres, jo no vull parlar més, que ja he tingut el meu torn. Endavant. La Montse Cendra fa estona que té la mà i després la Neus. Sí, Lluís, gràcies per la presentació, superinteressant. La pregunta que et feia al xat abans, que he posat el fax com a exemple, però sí que m'interessaria com veus tu, si has notat canvis en els últims 20 anys en la multimodalitat del català, és a dir, respecte a aquest estudi que vas fer el 97, si has notat, no sé, una evolució, si estem igual, si, no sé, ens ha influït més l'anglès ara que tenim accés, no?, a fons internacionals i potser, no ho sé, t'ho pregunto com a expert.
Mira, no ho sé. La veritat és que m'hi hauria de pensar bastant i sembla que he de fer una sessió sobre els discursos del català d'aquí una setmana. M'estic especialitzant en inauguracions. La setmana passada al club, avui aquesta, i la setmana que ve un postgrau. Suposo que és cosa de l'edat, també. L'altre dia, parlant de fax, fent zapping, vaig veure un fragment en què va coincidir que sortia un professor d'institut fent com la llista dels errors que anava fent la gent en català, no? Llavors, això no s'ha de dir, i com pot ser que la gent digui quin era aquell terme? Rajar, em sembla, o com pot... I em va tornar al cap la idea aquella dels barbarismes i de la visió aquesta purista del català, que entenc que existeixi, però que no veig que es pugui reproduir en un món en què tot s'interrelaciona, s'interculturalitza, ens passem la vida parlant ara de transculturalitat, transgènere, tot es barreja, i llavors, en canvi, no, el català per alguns ha de continuar sent alguna mena de cosa pura, idíl·lica, no es pot dir això, no es pot dir mular, no es pot dir rajar, no es pot dir no sé què. Bé, potser en determinades circumstàncies no és lògic que es digui, i evidentment quan fem exposicions, per exemple, a classe, a l'últim curs de Filologia Catalana del grau, si surt algú i comença, bueno, pues vale, doncs jo li dic, mira, escolta, tu parla com vulguis en el teu context personal, però si fas una exposició de Filologia Catalana a últim curs del grau, no comencis dient, bueno, pues vale, adiós, perquè això queda bé i es fa famós en el cas de segons quines persones, però no per una persona, per un filòleg o una filòloga que en un moment determinat ha de demostrar que utilitza un estàndard oral amb un nivell de formalitat més aviat intermedi o alt. El discurs sobre el català és una qüestió que a mi em neguiteja bastant, perquè m'agrada el discurs positiu d'intentem parlar català, intentem això que diuen ara com és, eixamplar les bases socials de tot el que calgui, però no m'agrada aquest discurs, diguem, de tota la vida, del barbarisme, de la incorrecció, del català es parla molt malament, això no està ben dit, etc. I llavors, de vegades, veig que des dels cercles periodístics sembla que continuïn tenint el xip de quan es parla del català és per saber si es parla molt o poc, o sigui, si som 10 milions o 9 o 8 o 4 gats, i després per si es parla bé o malament. O sigui, si ja es pot dir no sé què o no sé, quina altra cosa. No? Esclar, fa uns anys no es podia dir ni expressivitat, perquè no era el diccionari. Jo recordo... Havies de dir qualitat d'expressiu, segons el diccionari. No es podia dir en canvi, perquè no sortia no sé on. Ara se suposa que encara no es pot dir per últim, perquè tampoc no surt... Esclar, si vivim només en aquest món del no es pot dir no sé què, al final és bastant avorrit. Jo m'estimo més un món de dir doncs, endavant, fem poemes, fem cançons, fem teatre, fem exposicions i a cada nivell, a cada lloc, adoptem un tipus de llengua adequat a les circumstàncies. Crec que ha canviat bastant la mentalitat dels lingüistes, en general de la gent que són del gremi, però la mentalitat de la gent d'altres gremis crec que no ha canviat gaire i que per molts continuem sent allò de ah, tu que saps català, com s'escriu això? O tu que saps català, ja es pot dir barco? O no? I caldo sí, però barco no. Ah, molt bé. Tonto no, però burro sí. I ens passem una mica la vida amb això, que ho trobo bastant avorrit. Sí. La Neus Noguer també volia intervenir. Sí, això que dèieu ara realment dona per molt, em sembla, eh? Perquè jo ara pensava que no fa gaire el Rodolf Ortega, que és corrector, em deia que en els últims anys, corregint novel·les, havia notat una mica més de relaxació, per exemple, a l'hora de triar formes expressives, i ell ho atribuïa a la publicació de la GIEC, que com que fa distinció de registres, admet formes per sota del formal que fins ara no admetíem, i que això ell percebia, no?, que havia anat, començat a entrar, almenys en la literatura, en la narrativa. Hem d'esperar, vull pensar que, clar, altres gremis, efectivament, encara van amb la idea de ah, sí, però això és correcte i això no ho és, no? El gremi periodístic és molt perillós perquè, clar, és el que et posa un Virgili en un fax i
tot el que estem aquí dient nosaltres queda ensorrat en 2 minuts amb una cosa com aquesta, no? Jo confio molt que a poc els llibres de text aniran introduint tot això, que per mi és la manera que arribi a l'escola i, per tant, que la cosa vagi pujant des de baix. Perquè els professors, diguem, vagin incorporant aquestes noves maneres d'entendre les coses, tant el que era el tema d'avui, la multimodalitat, com el que hem anat derivant després de, no, de passar del barbarisme a altres tipus d'anàlisis més interessants, perquè els professors ho incorporin, segurament hem de tenir bons llibres de text que ja ho hagin incorporat abans, que ja s'hagin actualitzat per aquesta banda. Aquest és el que m'ha suggerit el que acabeu de comentar vosaltres. La pregunta per la qual jo havia aixecat la mà era si, Lluís, si ens podies comentar una miqueta la complexitat metodològica que hi ha al darrere de l'estudi multimodal. Perquè, és clar, quan analitzem una oració descontextualitzada, tenim el que tenim. Si analitzem aquella mateixa oració contextualitzada, ja podem dir-ne moltes més coses. Si introduïm aspectes multimodals, o sigui, a mesura que anem pujant l'entenem millor. Però el tipus d'anàlisi que ens demana també és més complex perquè hi ha més variables implicades, no? No sé si podies comentar una mica alguna cosa sobre això. És segurament l'aspecte més complex de la multimodalitat i per això no s'ha desenvolupat fins ara. L'estudi de la linealitat és relativament senzill. A sub 1, coma, a sub 2, coma, a sub 3, fins a sub n. Quan tens diferents linealitats alhora, és més difícil. L'estudi de la multimodalitat, de fet, s'ha dut a terme intentant posar diferents linealitats sobreposades una sobre l'altra. El que passa és que, a més, s'influeixen l'una amb l'altra. O sigui, si jo escrivís en una pissarra sí, home, es podria entendre que diu sí i diu home, i aleshores que és una afirmació. Però tots sabem que sí, home, en català pot voler dir i un be negre amb potes rosses, no? Per tant, sí, home, i què més? Clar, en el moment en què hem de començar a transcriure aquest petit fragment ja tenim moltes dificultats, perquè ja és difícil transcriure la llengua oral, encara és més difícil transcriure-la amb la gestualitat que l'acompanya. I si no és llengua oral, és difícil també valorar quin és el pes de la imatge en la interpretació de la verbalitat que l'acompanya. Hi ha coses que s'han fet, sí, podem, a vegades analitzar les imatges també com tema rema, l'esquerra informació nova, la dreta informació, l'esquerra informació coneguda, perdó, la dreta informació nova, a dalt o a baix. Tots sabem que la pàgina dreta, la part de dalt d'un diari, si poses un anunci, és molt més car que qualsevol altre lloc. Per tant, sabem coses, no? I sobretot si s'ha de pagar, vol dir que allò ho ha estudiat algú i, per tant, que ens fixem més a la part superior dreta que no en altres. Dalt i baix, hi ha una sintaxi de la imatge. Ara, com influeix exactament la sintaxi de la imatge en la interpretació del text verbal, això és molt complex. I jo crec que s'ha d'estudiar cognitivament, comença a fer-se pragmàtica experimental, amb els problemes també de la psicologia experimental, no? Clar, si fas un experiment, a vegades els resultats dels experiments són tan estranys com són estranys els mateixos experiments. I, per tant, tampoc no te'n pots refiar. Per tant, si tornem només a la interacció cara a cara, el problema per començar ja és transcriure. De totes maneres, hi ha eines, hi ha aquest ELAN famós, que a més és lliure, és programari lliure, desenvolupat per el Max Planck Institut a Nijmegen, en versió en català, a més, que algú la devia fer. Per tant, hi ha eines per treballar en vídeo i, tot i la complexitat, s'està avançant molt. És a dir, cada vegada se saben més coses. Hi ha gent que treballa ja amb una gramàtica del gest que fa que determinats gestos ocupin determinades caselles buides de l'estructura sintàctica. Però això, en el fons, també ho havíem dit fa anys alguns amb els emblemes. És com dir el Joan... Clar, el Joan vol dir que el Joan no hi toca, vol dir que és molt llest, segons com s'entengui, però el Joan és... Aleshores,
entenem que això és un predicat, una casella buida que s'omple amb un gest. Positiu, negatiu, és igual, ara se m'acut el que sigui, no? És que el noi aquella nit anava una mica què? Esverat? No, anava una mica begut, no? Per tant, aquest gest fa de predicat del que estem dient. Tot això cada vegada s'estudia més, la transcripció és molt complexa, però cada vegada hi ha més eines també. Sembla, de vegades quan es mira des de fora, sembla que tot hauria de ser més senzill, perquè tenim vídeos, tenim imatges, estem parlant de tot això, perquè fa 100 anys, esclar, no s'hauria pogut parlar de tot, el començament dels films, però en fi, malgrat que tinguem vídeos, no és gens senzill treballar amb un vídeo. Analitzar un anunci de 20 segons, no? Amb els estudiants de classe ho veiem, és molt, molt difícil. Perquè no saps ben bé com. Has d'anar amb aquestes linealitats sobreposades, però, esclar, al final tens 4 o 5 línies, no? La part verbal, l'entonació, que no he parlat gens d'entonació o de prosòdia, però la prosòdia està molt lligada a la sintaxi, però la prosòdia està molt lligada a aquesta gestualitat manual, també. Llavors, que tens una línia per cada cosa? Esclar, de seguida acabes amb 4 o 5 línies. I aquí analitza la mirada. Com analitzes la mirada? Cada vegada que gires el cap, i mantens la mirada amb algú, és difícil, però es va fent. És un dels principals problemes i l'altre jo crec que és el problema de tota la vida. Com ajuntem diferents canals, diferents missatges que provenen de codis diferents i com fem les sumes o restes. És a dir, si jo dic una cosa però faig cara d'una altra, què pesa més, la cara o el que dic? És això ampliat a qualsevol espectacle, no? I després una altra cosa sensacional que és la reacció de qui ho viu. Jo he parlat molt d'interpretació, però si entréssim en qüestions ja més estètiques, és per què dimoni, per dir-ho així, algú li agrada tant una persona que canta d'aquella manera i algú altre no li agrada gens. O una persona que parla d'aquella manera i un altre no. Si mireu aquests concursos de retòrica que corren per internet, el millor orador, la millor oradora de no sé on, d'Estats Units, jo els miro i penso, doncs a mi no m'acaba de... O potser sí, depèn del cas, eh? Per què reaccionem d'una determinada manera? I això ens fa tornar també a la retòrica clàssica, Aristòtil, eh? La persuasió, en fi, de si la persuasió pel caràcter, pel raonament, per l'empatia, etcètera. Es va treballant, cada vegada hi ha més tesis, cada vegada hi ha més persones que s'hi posen i a poc es va fent. Bé, no sé si hi ha alguna altra intervenció, però ens acostem a l'hora de tancar aquesta primera sessió, malgrat l'interès que suscita el tema. I jo crec que podríem estar parlant i traient temes nous sobre la multimodalitat i el discurs encara molta estona més, però bé, us deixo al xat la web del seminari dintre la web del curs per si us interessen les properes sessions i si ho voleu ens podem tornar a veure el dia 29 d'aquest mateix mes que tindrem la Mariona Tauler i ens parlarà de corpus sobre corpus que serveixen per analitzar la toxicitat en el llenguatge. I si no hi ha més intervencions, doncs agrair una vegada més. Moltes gràcies, Lluís Pallató, per la sessió. Ha sigut molt, molt interessant. Moltes